Últimament, segur que heu sentit a parlar de Midjourney, DALL-E, ChatGPT o d'altres aplicacions que, si les dius de pressa, sembla que estiguis patint un ictus. Totes funcionen amb intel·ligència artificial, però què és exactament? Ho sabrem en 2 minuts. La intel·ligència artificial, també coneguda com IA, AI o hòstia puta com avança la informàtica, és tot allò que pot fer una màquina i que sembla impossible que al darrere no hi hagi un cervell humà. És a dir, al contrari del que passa, cada vegada que obre la boca Sergio Ramos. Bueno, en ese sentido, cuando ganas muchos títulos, los rivales te cogen empatía, ¿no? Però esclar, aquesta premissa ha canviat molt amb el temps. Fa 20 anys, un ordinador ens escrivia el nostre nom en relleu i al·lucinàvem. Oh! El futur és aquí! I ara, en canvi, li demanem un dibuix d'un gat robot lluitant a mort contra el president de la Generalitat i quan el fa diem... Un moment, l'estelada té 5 barres. La intel·ligència artificial funciona a partir d'una quantitat enorme de dades que, gràcies a uns algoritmes, són gestionades en un temps rècord. En altres paraules, és com tenir dins del teu ordinador a 1 milió de José Bono, però en silenci. La IA pot servir per qualsevol cosa que et puguis imaginar. Crear imatges del no-res, mantenir converses d'alt nivell acadèmic o respondre preguntes de molta complexitat. Això en teoria, perquè a la pràctica la majoria de gent només ho fem servir per coses com dibuixa'm una tita amb barret de copa. O Alexa, com sona un pet? Un pet sona així. Afortunadament, no tothom és tan idiota i ja es pot aplicar, per exemple, per detectar malalties i planificar-ne el tractament. Sana, sana, culito de rana. Però també té usos més problemàtics. Alguns alumnes ja la fan servir per fer els treballs i és molt difícil de detectar. No com abans, que la majoria de treballs copiats d'internet es presentaven sense ni canviar el nom. Albert, com és que el teu treball està firmat per un tal Pancho Gutiérrez de Mèxic? Ai, Jalisco! Evidentment, la intel·ligència artificial encara està a les beceroles i comet molts errors. Per exemple, pot ser que creï una imatge d'una persona amb més dits del compte, un gat amb 2 cues o a un polític del PSC que no sembli de dretes. Però el futur és esperançador. Aquest text mateix ha estat escrit amb intel·ligència artificial i segur que vosaltres, des de les vostres cases líquides, asseguts als vostres sofàs de pell de formiga, ni us n'heu adonat perquè sou uns humans inferiors i idiotes. Bona nit i us matarem a tots.